Quan va arribar la pandèmia de la Covid, la meva preocupació per la mare va augmentar. No sabia si era dins de la presó, en un camp de reeducació o simplement desapareguda. Vaig escriure a un policia de l'ambaixada a Pequín per preguntar-li si la meva mare era viva. Uns dies després em va contestar: "No et preocupis, la teva mare és viva i tornarà a casa tan aviat com sigui possible." Però no vaig rebre cap altra informació ni sobre ella ni sobre la meva sol·licitud de passaport. Al març del 2020 vaig veure una notícia de la BBC sobre perruques fabricades amb cabells procedents dels camps de concentració de Xinjiang. Em vaig enfadar molt. Perquè vaig recordar la imatge de la meva mare amb el cap rapat i una perruca al casament del meu germà. Aquella notícia em va fer sentir ràbia, però també em va donar coratge per parlar. Ja feia 3 anys que guardava silenci, però res no canviava, i vaig decidir alçar la veu per la meva família. Molts altres uigurs a la diàspora també començaven a fer vídeos i testimoniar a les xarxes sobre els seus familiars detinguts. Jo també vaig començar a publicar missatges a Twitter. No només els meus pares estaven empresonats, també cosins i oncles havien estat detinguts. Però ningú no responia, ni tan sols l'ambaixada xinesa. Al setembre del 2020 vaig rebre un missatge per WeChat d'una dona que deia treballar al meu poble. Em va explicar que la meva família volia parlar amb mi. Li vaig demanar de fer una videotrucada, però em va dir que només podia ser una trucada de veu. Em va demanar el meu número de telèfon i pocs dies després vaig rebre una altra trucada des de la Xina. Era el meu pare. Quan vaig despenjar aquella trucada, vaig adonar-me que la veu del meu pare tremolava. Sonava estrany, com si hi hagués algú assegut darrere d'ell. Al principi vam parlar de coses quotidianes, els meus estudis, la vida encara, però de sobte em va dir: "Per què publiques notícies contra el nostre govern? No has d'oblidar que tens aquesta vida gràcies a les bones polítiques del nostre govern." No hauries de parlar de la teva mare ni de nosaltres. Pensa en la nostra situació. Va començar a retreure'm coses i em va demanar que esborrés tot el que havia publicat. Jo vaig escoltar-lo en silenci. Feia un any que esperava poder sentir la seva veu i no volia interrompre'l. Però al cap d'uns minuts no vaig poder contenir-me i li vaig preguntar: "On és la mare? Quan tornarà?" En aquell moment la trucada es va tallar. El telèfon es va penjar i no em va tornar a trucar. Després d'això vaig publicar un vídeo testimoni a les xarxes socials explicant la meva situació. Pocs dies més tard, l'ambaixada xinesa encara em va trucar. Em van preguntar si necessitava alguna cosa i els vaig respondre: "Sí, necessito un passaport normal. Com a ciutadana, tinc dret a tenir un passaport i a comunicar-me lliurement amb la meva família." Em van dir que transmetrien la meva sol·licitud, però al cap de 2 dies vaig rebre un missatge per WeChat d'un policia de l'ambaixada. Em deia que el motiu pel qual no podia obtenir el passaport era culpa meva, que havia fet comentaris contra el govern xinès i que seguia persones equivocades fora de la Xina. Em vaig quedar sense paraules. Aquella notificació ni tan sols era oficial. M'ho van comunicar amb un simple missatge de mòbil. A partir d'aquell moment, gairebé sense adonar-me'n, em vaig convertir en defensora dels drets humans. I per primera vegada en molt de temps vaig sentir una certa alleujada. Durant 3 anys havia viscut amb una pressió constant, sense dormir bé, amb el cor encongit. Fins avui encara em costa descansar, però almenys ara sento que faig el que he de fer. Em sento forta, perquè és el meu dret bàsic parlar amb la meva família i tenir un passaport com qualsevol altre ciutadà. Si no m'ho permeten, almenys puc defensar els meus drets i explicar-ho al món.